Lo vamos siguiendo. Un momento. El iPod no me deja oír nada. A ver, un momento. Aquí estem de nou. Este es el caminet que va desde antes de entrar a Soneja, camí d'Almedíjar i Castellnovo, que com podem veure està molt ben pavimentat. I així al fondo ja veieu la devastació que ha fet el foc, que fa cosa d'un mes que s'hi aplega aquí a Soneja. Mi etapa está aún por delante, el sufrimiento vendrá después. Temazo, eres nuestro archienemigo. Luego te digo más.